Senyor vicealcalde, senyor regidor de Cultura, amigues i amics, bona vesprada, moltes gràcies per la vostra assistència. A aquestes altures dir que Álvaro Verdú és una jove promesa en el camp de la investigació i la divulgació històrica. Pot sonar ja tòpic perquè és veritat que és jove, a la vista està, però ja no és una promesa des de fa temps, ja és una realitat, té una llarga trajectòria. La seva especialitat són les fotografies antigues d'Alcoi i la cartografia històrica, i de fet ja en 2013 va fer el vídeo Alcoi en fotos passat i present, que va tindre una àmplia difusió. I després el projecte va créixer amb el portal digital Alcoi en fotos, que actualment es troba allotjat al web de l'associació Alcoi Industrial, a banda de ser molt actiu en les xarxes socials. L'interès per la cartografia el va portar a estudiar el grau d'Enginyeria Geomàtica i Topografia a la Universitat Politècnica de València, al llarg del qual ja va donar mostres del seu bon fer, com la immensa tasca de reconstruir tot el plànol urbà d'Alcoi del segle XVII a partir de les inscripcions al llibre de la Peita. Álvaro també és membre actiu del Centre Alcoià d'Estudis Històrics i Arqueològics, el CAEA, i de fet ha preparat rutes per al cicle de 10 excursions voltant Alcoi, ha fet xerrades divulgatives en la Fira Modernista, està encarregant-se de coordinar imatges i cartografia en el projecte audiovisual Memòria d'Alcoi, i esta mateixa setmana he tingut el plaer de compartir amb ell la presentació de la reedició de la Guia d'Alcoi de Remigio Vicedo, de 1925, que també s'ha encarregat de restaurar. El que avui ve a presentar-nos és en realitat el seu treball final de grau, que va defendre el 20 de juliol a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Geodèsica, Cartogràfica i Topogràfica de la UPB, i que va rebre, com no, la màxima qualificació, perquè perfectament podria ser un treball de màster. I ara m'acaba de dir, és primícia, que des d'ací vos transmetem a tots, que també ha sigut mereixedor del Premi Pare Tosca de l'Institut Cartogràfic Valencià. Així que, per favor, un aplaudiment per a Álvaro. Molt merescut. El títol del TFG és Tractament, georreferenciació, metadatat i publicació de la cartografia històrica d'Alcoi, encara que avui ens el presenta amb el nom més comercial de CartoAlcoi, i que consisteix en un geoportal on es podrà consultar tota la cartografia històrica d'Alcoi conservada, juntament a la que ha elaborat ell mateix, però bé, això ja per descomptat, ell vos ho explicarà molt millor que jo. Moltes gràcies i enhorabona per davant, Álvaro. Gràcies. Sí. Moltes gràcies, Lluís, per la presentació i moltes gràcies a tots per vindre aquesta vesprada. Com ha dit Lluís, us vaig a presentar el que és la part més pública del meu treball final de grau, perquè no vaig a clavar-me massa en els detalls tècnics, que per supòs que els hi ha darrere, però vaig a presentar aquest treball de cara al públic, que un poc quina és com es pot aprofitar i quines són les aportacions que fa. Bé, aquest serà l'esquema que vaig a seguir a la presentació. Primer vaig a introduir-lo, encara que Lluís ja ho ha fet un poquet. Després parlaré breument de la metodologia empleada, sense entrar massa en detalls. Faré un resum de la cartografia que s'ha inclòs en el projecte i alguns plànols que destacaré per ser més curiosos, perquè tenen un poquet més de treball o perquè els considero més interessants. I després passaré a fer una demostració del geoportal en vivo, és a dir, com s'utilitza a mode de tutorial. I per últim, per acabar, unes conclusions. Bé, com ja han dit, jo he estudiat el grau en Enginyeria Geomàtica i Topografia a la Universitat Politècnica de València i aquest treball és el treball final de grau que vas defensar enguany, però en realitat el porto treballant des de fa ja molts anys, igual quasi una dècada entre unes coses i altres. No va ser fins que vaig entrar en el grau que vaig començar a donar-li forma i fer-lo d'una manera més professional, com si diguem. Però és un treball que porto ja molt de temps fent-lo i que segurament continuï afegint més aportacions en el futur. L'objectiu d'aquest projecte era recopilar tota la cartografia històrica que existeix en Alcoi, o la major part que siga possible. I per això, primer era necessari tractar-la, georreferenciar-la i crear un geoportal web per a poder mostrar-la que tot el públic pugui accedir a ella. No vaig entrar en la part de creació del servidor i d'instal·lació de tot el software perquè està fora de l'àmbit d'aquesta presentació, però també està inclòs en el treball final de grau. Quina metodologia s'ha fet servir en aquest projecte? Vaig a parlar principalment d'aquests 4 punts.
Primer, lògicament, abans de fer res en la cartografia, n'hi ha que trobar-la i recopilar-la. I així sí que tinc que agrair a totes les entitats que han col·laborat en la documentació, en primer lloc a l'Ajuntament d'Alcoi i al Departament d'Arquitectura, perquè, a part del seu suport, ha cedit una gran quantitat de plànols i de documentació que no havia vist la llum encara. Des de la digitalització del Pla General de l'Eixample, que ja la vaig fer fa 4 anys, fins molts altres plànols que després veurem. També el CAEA, tots els socis que han aportat el poquet que tenien de documentació, o Lluís en concret, que va ajudar molt en plànols que té ells. L'Arxiu Municipal, per supost, en Josep Lluís Antonja, també una gran ajuda, i el Museu Arqueològic, en José Mari Palmira, molta ajuda la que he rebut de part d'ells. I també altres arxius que, la llista és molt llarga, l'Arxiu del Regne de València, la Textil Alcoiana, tots ells estan citats com toca on es descriu la procedència del plànol. Bé, donada la gran varietat de formats i de tamanys dels plànols, les maneres de digitalitzar-los han sigut molt diverses, des de directament en una càmera fotogràfica apuntant a una taula o a la paret en la que està colgat el plànol, fins a utilitzar l'escàner típic de tota la vida. I moltes vegades ha tingut que juntar moltes passades. En el cas del plànol de l'Eixample de l'Ajuntament eren 70 o 80 fotos que vam fer. Una vegada digitalitzada tota aquesta documentació, un dels passos principals que s'ha seguit és el de la georreferenciació. I què vol dir això? Vol dir passar d'aquest plànol digitalitzat i, mitjançant una sèrie de parells de punts, donar-li coordenades. Bàsicament és fer la correspondència entre els píxels de la imatge i una cartografia en coordenades que són les coordenades oficials, les coordenades que tots utilitzem. En total, en aquest projecte vaig georreferenciar 246 plànols, entre plànols parcials, plànols generals, uns més grans, uns més xicotets, i en diferents mètodes que també donen resultats diferents, però això ja seria massa complicat. Després, en el resultat final, no hi eixen tantes capes. Es redueixen perquè, com he dit, alguns d'aquests plànols són plànols parcials que després s'han combinat per a fer un més gran. Un altre procés que s'ha seguit és el de l'ortorectificació, una altra paraula llargueta, però en aquest cas s'aplica a fotogrames aeris, de vols fotogramètrics, en aquest cas històrics, antics, des de l'any 1945, el més antic, fins a alguns més recents ja del segle XXI. I què significa aquest procés? Aquest procés el que busca és passar dels fotogrames individuals a una imatge contínua, que és la que tots veiem quan entrem al Google Maps, en la imatge de satèl·lit, que no és imatge de satèl·lit, prové de vols en avions, en càmeres fotogramètriques. I la qüestió principal d'aquest procés és que corregeix les distorsions que introdueix la càmera i el relleu del terreny, perquè, com sabeu, si es fa una foto, si una cosa està més a prop que una altra, es veu diferent. Hi ha unes distorsions i a partir d'aquest procés, s'aconsegueix fer una imatge contínua, de manera que tots els punts de la imatge es representen com si s'estiguérem veient de manera perpendicular a la superfície. Normalment aquest procés es du a terme en una sèrie de paràmetres de la càmera, del vol, la posició, l'orientació i molta més informació perquè és un procés molt rigorós. Les ortofotos que es fan ara sí que tenen tota aquesta informació, però en els vols històrics que s'han treballat en aquest projecte, en tots els casos no es disposava d'aquestes dades. Així que s'ha fet un procés alternatiu que també dona uns resultats acceptables per a l'objectiu d'aquest projecte, que no busca una precisió centimètrica, però que s'ha pogut evitar aquest problema de la manca de dades del vol. En total es publiquen en aquest projecte 10 ortofotos inèdites, perquè cap d'elles havia sigut publicada.
tots de vols històrics, com dic, des del 45, el més antic, el vol americà sèrie A, que després parlaré un poc d'ell. I l'altra part important del tractament d'aquests plànols és el que anomenat la reconstrucció dels plànols. Es tracta de passar del plànol original que tenim així de fons al plànol reconstruït, però no és només dibuixar damunt del plànol, no és simplement canviar els colors del plànol original, sinó que es tracta d'aconseguir una representació del plànol d'aquella època, en aquest cas del 1864, que és el que tenim de fons, però basant-se en la cartografia actual. Per això, fan el mètode de coordinació cartogràfica, el qual es comença pel plànol més recent, el que es suposa que és més precís, millor qualitat, i d'ahir cada plànol anterior es va modificant només allò que ha canviat. En total, d'aquestes reconstruccions s'han fet 16, que es corresponen a les 16 dates principals en les quals s'ha organitzat tota la documentació i que després, quan ja parlem del geoportal, es veurà clarament aquesta organització. El resultat d'aquesta reconstrucció és una sèrie homogènia de plànols des de la fundació d'Alcoi fins a l'actualitat. D'aquesta manera es poden salvar les diferències en escales, en tipologies. Ja hem dit que n'hi ha plànols originals, ortofotos, croquis, plànols parcials, etc. I a més cadascú en la seva simbologia, en alguns es pintaven els carrers d'una manera, d'altra, i en molts diferents qualitats. I d'aquesta manera tenim, com dic, una sèrie que és més fàcil d'interpretar, més fàcil de comparar i més fàcil de treballar en ella. Bé, ara passo a fer un resum de la cartografia que s'ha inclòs en aquest projecte. Ja hem dit que n'hi ha de molts tipus, des de plànols generals de la ciutat, de diferents dates, plànols parcials i ortofotos més antigues i més recents. En total es publiquen 80 capes, 80 plànols, podríem dir, organitzats en aquestes 16 dates, aquests 16 anys. Aquests anys s'han triat perquè són més representatius o perquè n'hi ha un plànol general que dona molta informació i al voltant del qual s'han organitzat la resta de plànols parcials o ortofotos secundàries o relacionades en aquella data. Però ara vaig a destacar, com he dit abans en la introducció, alguns dels que jo crec que són més curiosos, més interessants. I en primer lloc, el més antic dels que vaig a comentar, el del llibre de la Peita, que ja vaig explicar en la revista de festes del 2020 un poquet del procés que vaig seguir, però bé, resumís ara per si algú no el sap. El llibre de la Peita és un llibre que va transcriure Josep Lluís Santonja i data del segle XVII i representa les propietats urbanes, també les rurals, però si no es mostren, i els seus propietaris, a més de la valoració de cada propietat. Les descripcions són literals, és a dir, diu la persona tal té una casa en el carrer Sant Nicolau que afronta per un costat en no sé qui i per un altre costat en no sé qui. Però ja vaig fer el treball de traduir totes aquestes descripcions literals a un plànol més o menys complet, perquè no estan tots els llibres del llibre de la Peita, en el qual es veu l'estructura de la propietat, el parcel·lari de l'Alcoi del segle XVII, on a més també hi ha altra informació com els noms dels carrers o toponímia com les fonts, els forns, els horts urbans, portals, etc. I així en el geoportal s'ha incluït una capa, en la que, és aquesta que esteu veient ara, en la que es mostra el nom del propietari de cada parcel·la, la seva valoració, l'índex del llibre de la Peita, i que a més està actualitzada respecte a la que ja vas publicar en l'any 2020, perquè això, cada vegada que treballes en aquest llibre deixen coses noves. Una altra capa, un altre plànol interessant és el primer pla general, es podria dir, d'Alcoi, el pla general de 1849, fet per l'arquitecte Jorge Berenguer, del qual només es conserven els plànols parcials, que són aquests que estem veient.
només representava el carrer com era i determinava unes línies de rectificació per a les façanes. També hi havia un plànol general de tota la ciutat, però això s'ha perdut. Però ara, aprofitant tot aquest procés de georreferenciació dels plans parcials, etc., i la coordinació cartogràfica que he mencionat abans, s'ha pogut reconstruir com seria aquest plànol general basant-se en aquesta informació. El que passa és que al georreferenciar cada plànol individual de cada carrer, el que ens trobem és això, perquè la qualitat d'aquella època seria la que seria, i en els encreuaments dels carrers no coincideix cap. Però, com he dit, aprofitant aquest procés de coordinació cartogràfica en la que es basem en una mateixa base cartogràfica tot el rato i només ens fixem en allò que ha canviat, sí que es pot netejar, considerem, aquest resultat i obtindre una capa més coherent. Ara, el següent pla general, el més important encara, que va ser el projecte d'eixample i rectificació. Aquest és el plànol general, el plànol espectacular que està penjat en el Departament d'Arquitectura, però ara em vaig centrar en els plànols parcials perquè també els té. Per això diu així que és el plànol parcel·lari. Perquè aquests plànols parcials, a més de representar cada carrer, cada plaça de la ciutat consolidada d'aquella època, el més interessant, crec jo, és que representa les delimitacions de totes les parcel·les en la seva numeració. Com veieu així, la 24, la 26, la 28, etc. I de nou, georreferenciant aquests plànols, primer es van vectoritzar, es van netejar un poc per a treballar-los millor, després es van georreferenciar, no només el de la plaça de Sant Agustí, lògicament, sinó tots els plànols de tots els carrers, i a partir d'aquest resultat es va crear una capa de polígons en la qual es va incloure el nom del carrer i el número de policia del carrer, el número de la casa. I l'important d'això és entendre que no és només pintar el numeret damunt del plànol, sinó que és efectivament una base de dades. Una base de dades en la qual es pot treballar. I així presento un exemple que vaig fer. En les dades del padró d'habitants de 1867 me'l vaig repassar i em vaig apuntar per a cada adreça de la ciutat moltes persones vivien en aquesta casa. I com tenim la capa del parcel·lari en els noms dels carrers i els números, i ara tenim la taula de població en nom de carrer i número, es poden creuar. I com aquesta té informació geogràfica, es pot representar en un plànol, que és el que estem veient així, de la densitat de població per carrers en l'any 1867. I aquest és només un exemple, perquè a partir de tindre aquesta ferramenta, qualsevol persona que tingui una idea la pot dur a terme, clar. Des de lo més bàsic com és trobar una casa per el número del carrer en aquella època, que també moltes persones m'ho pregunten perquè fa falta, fins a fer estudis més complicats com aquest. Altres plànols parcel·laris també, que vaig a detindre en menys temps, com aquest de l'eixample, de la plànol de la tercera zona de l'eixample, el que avui es coneix simplement com a eixample, uns plànols que va fer Vicente Pascual en la dècada dels anys 20 i que són curiosos perquè representen com eren les parcel·les abans de que s'edificara res i en els noms dels propietaris, en les superfícies, i és molt curiós. Aquest està en l'arxiu municipal i per cada manzana de l'eixample n'hi ha un plànol. Per això s'han juntat tots en una mateixa capa, que és més fàcil de consultar. I també, com he comentat abans, n'hi ha una sèrie d'ortofotos històriques que prèviament no s'havien publicat, no s'havia fet aquest procés d'ortorectificar els fotogrames. El cas, el més antic que ja he comentat abans també és el del vol americà Sèrie A, que és dels anys 45 i 46, es van fer un parell de passades sobre Alcoi, i correspon al que era el projecte Casey Jones, es deia, que consistia en fer una sèrie de vols fotogramètrics al final de la Segona Guerra Mundial
de tota Europa i del nord d'Àfrica, perquè vam veure que a l'entrar a la Segona Guerra Mundial els americans no tenien cartografia de qualitat i a l'acabar van dir això no torna a passar. Es va fer en la primera etapa de la postguerra, això té una sèrie d'elements interessants, encara es veuen les esglésies en reconstrucció, l'Eixample està començat a construir, però encara prou sense edificar. I bé, és un vol que sé que l'Institut Cartogràfic Valencià té la intenció d'ortorectificar-lo per a tot el territori, però com encara no ho han fet, de moment jo publiqué aquesta ortofoto i Alcoi és la primera en tindre el vol americà serià. També altres ortofotos més recents, aquesta del vol interministerial de l'Institut Geogràfic, en aquest cas, de l'any 77. Així ja serveix per a comprovar l'evolució urbana, veient que l'Eixample, que l'estem deixant de banda ja per ahir, ja s'havia construït, però ara el desenvolupament urbà es trasllada a la zona nord i també apareix per així el polígon de Cotes Baixes que s'havia aprovat feia poc. I ja ortofotos inclús més recents ja del segle XXI, com aquesta del 2003, en la que no per ser més recent té menys interès, perquè així podem veure, per exemple, les obres de canalització del riu i en altres fotos més recents, com aquesta del 2006, com ja s'havien acabat. I a més aquestes ortofotos tenen una resolució prou elevada, per tant també són interessants. Bé, i ara passé a fer la demostració en directe del geoportal. Abans, com es pot accedir? Perquè això està lliure, tot el món pot accedir. Una cosa així, preferiblement en l'ordinador, o en un dispositiu en pantalla gran, perquè està pensat per a aquest tamany. En mòbil també es pot accedir, però igual no és pràctic de manejar. I només és introduir en la barra de direccions cartolcoi.es. Ara passe a sí. Quan entrem en Cartolcoi, el primer que ix és el pla de 1875, que és el principal. Ja heu vist que és un visor interactiu, que es pot fer zoom, que es pot desplaçar. Ai, per què? PowerPoint. Ara té que eixir. Vale, ara sí. Bé, el que deia. Es pot fer zoom, es pot desplaçar, etc. I baix, si faig així i ja està. Està la línia temporal. La línia temporal organitzada en els 16 anys que he anat comentant durant la presentació. I a més té el títol del plànol principal, els autors, la data. Així és important comprendre un poc com està organitzat. Per a cadascuna d'aquestes dates he seleccionat un plànol principal que serveix com a portada o com a referent. En aquest cas, és el primer que ix, i serà el de la Geografia General del Regne de València, per a l'any 1912. Per al 1864 serà el de la Guia Martí, que és el títol que ix així baix. I després, aprofitant aquest menú lateral que tenim a l'esquerra, que té tres botonets. Este d'ací baix és només una pàgina d'ajuda, d'informació sobre el projecte. El de dalt de tot té una xicoteta descripció del plànol principal, en aquest cas el de la Guia Martí, amb el seu autor, la font. I aquest botó, que és el més important, és el del panell de capes. Així és on trobem tots els altres plànols, ortofotos, etc., que estan agrupats dins d'aquesta data principal. En el cas del 1864 també tenim, per exemple, el plànol de Coello, de Francisco Coello, de l'any 59. Com suposo que veureu bé, algunes capes tenen el símbol redonet i altres tenen el símbol quadrat. Això vol dir que el símbol redonet són capes base, que actives una o actives l'altra.
perquè són plànols que són generals, que abarquen tota la ciutat o tot el terme, i no es podrien superposar uns damunt d'altres. Però les altres, que són quadradetes, són capes que sí que es poden superposar damunt de les capes base. En aquest cas, el de l'eixample del carrer de la Corbella, que avui és el camí, com veieu, s'activa o es desactiva independentment de la capa base que tinga. També està en tots els anys està la capa de parcel·les catastrals per a comparar en l'actualitat. Bé, com també heu vist, en cada any està la capa corresponent a la reconstrucció del plànol d'eixa data, que és interessant per a fer la comparació que deia. Si ara passem del plànol reconstruït del 64 al del 75, es poden comparar el que ha crescut la ciutat o el que ha canviat. I aquests plànols els tenim des del 1256, des del principi de la vila d'Alcoi. I, per supost, els tenim fins a l'actualitat, 2021 em vaig quedar, però així tenim fins a les ortofotos més recents de l'Institut Cartogràfic Valencià, que ja l'actualitzaré perquè ja han publicat la del 2022, però la qüestió és que està tota la història de la ciutat i és una ferramenta per a veure l'evolució urbana. I aquest és el visor principal, perquè realment el geoportal està estructurat en 3 parts. Aquesta és la més important, la principal, la que té tota la informació cartogràfica, però també n'hi ha un visor secundari, que ara passaré a explicar, i un portal de metadades. En quant al visor secundari, que és el que diu així dalt visor MapStore, perquè s'ha instal·lat en aquest programa, si entrem ens deixa que és portal principal i tenim 2 mapes. Aquest el vaig fer només en les reconstruccions, però aquest d'ací, que diu tota la cartografia històrica, té totes les capes que n'hi ha en el principal, però s'aprofiten les ferramentes que ofereix aquest paquet de software que és MapStore. Ja dic que realment està pensat per a gent que vulgui aprofundir més o fer operacions més complicades, perquè el visor principal està molt bé per a consultar de manera cronològica la informació, però si de sobte un vol comparar el plànol de 1256 en l'ortofoto actual, igual així ho té complicat anar saltant. Per tant, així s'han tornat a incloure totes les capes i l'estructura és un poc diferent perquè és la que té el software aquest, però sí que té controls addicionals, com control d'opacitat o controls de comparació. Per posar un exemple, comparem els plànols de la Guia Martí, vaig a desactivar aquest. Estan tots en els mateixos grups per data que en el visor principal. El plànol de la Guia Martí, comparem en el plànol de l'eixample, que el tenim per baix. Tenim o el control d'opacitat per a canviar l'opacitat del plànol superior o tenim aquesta ferramenta per a comparar d'un costat i de un altre. Bé, ja dic, igual els controls són més complicats per al públic general, però així està la ferramenta que considerava que era útil incloure-la. I per altra banda està el portal de metadades, que també té la seva importància. Des d'un punt de vista tècnic, realment és el que igual més fonament li dona al projecte, perquè no només és mostrar els plànols, sinó que és a més dir quina qualitat tenen, com s'han fet, quina és la resolució, l'escala, quin és el responsable, quines són les restriccions d'ús. Per això, igual no és una part tan visual, però sí que li dona una base molt interessant i molt útil, sobretot per a un ús més especialitzat o en cas de voler publicar algun dels plànols que estan així. Per posar un exemple, si entrem en aquest de la urbanització del Pla, dels terrenys al costat de l'Avinguda País Valencià, aquesta és la pàgina de la metadada d'aquesta capa
I també tenim així els enllaços per a descarregar, tant el plànol original com el plànol georreferenciat, inclús els informes de georreferenciació, perquè si algú vol saber aquests detalls tècnics, doncs ahí està tot, o els serveis de visualització de mapes. I com he dit, el contacte dels recursos, la restricció d'ús, la menció de la font, de l'autor original i de l'origen del plànol i el portal del qual s'ha tret, resolució i tot el procés que s'ha seguit per arribar al resultat final. Realment, per a un públic general, aquesta part és interessant sobretot per aquesta part d'ací, perquè es pot descarregar el plànol i consultar-lo i fer el que uno considere en el seu ordinador. I per accedir a aquestes pàgines de metadades n'hi ha un camí més curt, que són els botons que deixen així en el panell de capes, en una I, en redonet, que si el cliquem es redirecciona directament a la pàgina del portal de metadades i així ja consultem el que considerem. Bé, i així és com funciona el geoportal. La idea és que siga intuïtiu, que siga fàcil d'entendre i accessible per a la major part possible de la població. I ara acabaré en algunes xicotetes conclusions. Ara. Bé, una de les característiques principals d'aquest projecte és la voluntat de difusió de la informació, perquè som molta documentació que realment està a l'accés de tot el públic, com en l'arxiu municipal o en altres llocs, però que no s'havia posat a disposició de la gent d'aquesta manera, més georreferenciat en un valor afegit per a fer tipus d'anàlisis cartogràfics i de més. I aquesta difusió de la informació és molt important perquè pot servir per a moltes finalitats, des d'una finalitat didàctica per explicar evolució urbana, història, etc. Una finalitat investigadora, ja des del CAEA ho sabem que moltes vegades fan falta un plànol per a investigar sobre un tema o per a il·lustrar una publicació o el que siga, i fins i tot una finalitat professional, perquè ortofotos històriques s'utilitzen molt per a determinar construccions que s'han fet o no s'han fet, en quin any, o qüestions de llinders. A més, aprofundeix en una tendència que s'està duent a terme ja de molt bona manera per l'Arxiu Municipal en el portal Vivia, que és de la digitalització de la documentació i posar-la a l'abast del públic en un portal accessible. I per supost que és un projecte que el presenta ara, però que no acaba així, perquè l'estructura està creada i ara per afegir noves capes o modificar-les, corregir o el que siga, sempre és molt fàcil d'ampliar. I això és tot. Ara, si teniu alguna pregunta, moltes gràcies. No? Ningú? Bueno. Sí, sí. Sí. No, vaig contractar directament un servidor, un Kintsugi d'estos baratets. Està muntat en una màquina virtual dins d'un servidor en Ubuntu, però està fet fora dels servidors de la universitat perquè volia ja manejar-me-lo jo des del principi. Rosa. No sé si te habrá salido haciendo el trabajo, pero yo vivía en la calle Venerable de Ridaura, que casualmente la veo ahí marcada. No sé si haciendo el estudio te ha salido, que no sé si es verdad, esa calle estaba cerrada. Sí. ¿Era algo de leprosos o algo así? ¿Eso te ha salido? Lo de los leprosos no lo sé, pero sí que... Hombre, lo de que estaba cerrada era porque no... Voy a aprovechar, ya que tenemos el cartón COI. Es esta calle de aquí. Esa calle estaba cerrada porque, bueno, realmente como todas estas, San Mauro, Santa Rita, el TAP,
Todas esas, en un primer momento, llegaban hasta la calle San Francisco solamente. Luego ya, en el siglo XVIII, ya se abrieron hasta la calle San José. Lo que pasa es que la calle del TAP, Venerable Ridaura, no se abrió hasta que el tendedero de paños que había aquí, detrás de la Tèxtil Alcoyana. Hasta que no vendieron los terrenos, no abrieron esa calle, que es la última que faltaba. ¿Alguna pregunta més? Sí. Hi ha algun apartat on expliques el nom dels carrers, diguem, digitalitzats ja o no? O has de buscar sempre en original? Dius un nomenclàtor històric. Perquè, per exemple, en la guia del 64 de Martí, clar, estan lletres i Sí. Ese és un dels aspectes que tinc pendent per ampliar el projecte, que era fer tot el nomenclàtor històric de la ciutat. No volia fer-lo de qualsevol manera perquè, bueno, la qüestió, vull fer en una mateixa taula, en un registre de quan va començar el nom del carrer i quan va acabar i que s'actualitzi de forma dinàmica. I vull fer-lo en profunditat i estic treballant en això, sí. De tota manera, també en els plànols que estan així georreferenciats també està la llegenda, que mentrestant sí que es pot consultar. Bueno, no ho he dit, però es pot girar també el plànol. Tens que pulsar Alt i Shift i després ja controlar en el ratolí. Com és un poc més complicat, doncs tampoc fa falta, però bueno. Algú més? És que no ho veig molt bé, però bueno. Bueno, doncs si no hi ha cap pregunta més, ara tancarà l'acte Jordi Martínez, vicealcalde. Bueno, bona vesprada a totes i a tots. En primer lloc, jo crec que felicitar a Álvaro, que està donant-nos en aquests últims mesos tantes alegries i en tant treball que està fent. Quan parlava Lluís al començ de tot el seu, per dir-ho d'alguna manera, currículum, el teníem en la vessant més d'estudi, com se diguem, històric, i que la majoria de gent que esteu així li traurem molt trellat en aquesta cartografia històrica. Però des de l'Ajuntament també tenim en Álvaro un valor, perquè està ajudant-nos últimament. A mi me'l van presentar farà al voltant d'un any, quan vaig a començar a tindre les responsabilitats d'urbanisme. Em van dir, hi ha un xicón, que és un fenomen que està en el Departament d'Arquitectura. Clar, i d'això estem en compte molts, perquè n'hi ha molta joventut que està col·laborant ara en l'Ajuntament, però clar, quan després coneixes el resultat del treball que fa, el dones compte de la importància que té. Ho dia perquè nosaltres ho veiem també des d'un punt de vista administratiu. Estava dient que Álvaro ens ha ajudat en aquests últims mesos en el tema del Pla General. En aquests mateixos moments també està, que això jo crec que és una garantia per a que aquest famós Pla General que tots estem esperant i que tant s'ha retrasat. La veritat és que és cert, en els últims mesos hem donat un espentó i ara, gràcies també al treball d'Álvaro, jo crec que estem adelantant prou i que prompte serà ja una realitat. I per tant, per a l'Ajuntament d'Alcoi i jo crec que per a la ciutat és important tindre persones com Álvaro, que pertanyen a una entitat com pugui ser el CAEA i que tingui aquesta sensibilitat en els temes històrics i de conservació de patrimoni, però que també conega la cruda realitat de l'administració, dels plaços, de les dificultats, i jo crec que això ens ve bé a tots. Ell ens trasllada com a administració aquesta sensibilitat, però jo crec que ens traslladarà a vosaltres també totes les dificultats que comporta treballar per a l'administració. Res més, jo tinc ganes que en el final d'allà posi 2022, no, serà ja 23, i ja tinguem els últims planos que ja farà sobre el nou Pla General d'Ordenació Urbana i on veurem ja la realitat. Jo des d'ací, jo crec que com tots els que estem així, felicitar-te, Álvaro. Eres un fenomen, com em van dir, i moltíssimes gràcies.